Els veïns del castell ja han començat a rebre aquests dies la nova taxa de FEMS. Un xablasso. Fins ara es pagava amb altres impostos, ara l'Ajuntament el cobra per separat i per cada unitat cadastral. També paguen les cotxeries. Per què tenim que pagar per les cotxeries? Que no tenim basura allí. Increïble. I al carrer no es xerra d'una altra cosa. Que això és un robo a mà armada de la població. On de menjar menys o on de pagar impostos? Les cases paguen per metres quadrats i no per nombre d'habitants. Si hi ha una persona que viu en una casa de 200 metres, perquè tiene que pagar un montón de dinero. I a l'Ajuntament, cues per reclamar. No, yo, claro que voy a reclamar. Hombre, 400 euros voy a preguntar al superior. Els pitjors parats, els establiments, aquest ha pagat més de 400 euros per 16 metres quadrats. Jo puc treure 4 caixes en el mes? No falta res més perquè no hi quedi ningú verge. Aquest local, justament, és que no tenim res de res i és que mos en cobran més. 590 i ni siquiera tenim cubo. Ningú li agrada pagar, no tots som completament conscients, però és un efecte que va venir heredat de la legislatura passada, que ho tenien que posar en marxa. Hi ha molta feina de camp que sense tenir cap experiència ni documentació prèvia ha estat molt difícil de poder tirar endavant. Enguany tocarà pagar aquests imports, però l'Ajuntament ja fa feines, asseguren, per reduir les quotes per a l'any que ve. Recomanen als propietaris de les cotxeries vincular-les a l'habitatge per pagar només un rebut. A més, diuen, ajustaran la taxa dels habitatges i bonificaran entre un 30 i un 50% als comerciants de cara al 2025.